Tinc un plan B, per si el judici tira endavant. Plan B? Què dius, Francine? No penses fer cap bogeria, no? Va, Galvez. Ets tu? La Margarita m'ha mig insinuat que sap el meu problema amb les pastilles. I això gràcies a la teva tafaneria. Només ho sabem tu i jo. Saps? A les seves ordres. I ara què penses fer? Faràs un control d'alcoholèmia, potser? Tu faràs el que jo et digui. O vols que la pobra Juliana sàpiga tot el que fas? I tu no intentis tapar el que està passant, perquè tan culpable és el que es droga com el que ho tapa. No sé si coneixes el nom de Brigitte Dupont. Un bidó i el vaig emplenar totes les olles. Vam quedar, i t'ho recordo, de que em defensaries davant dels alumnes i dels professors que es posessin en contra meva. Si per mi fos, faria el que sigui, qualsevol cosa per veure la Eva entre reixes. No ho sé, Víctor. Jo em penso que heu de passar pàgina. Està clar que sí, perquè vull respostes. Però definitivament em vull quedar aquí amb vosaltres. Home, què et passa amb aquesta cara? És la camisa del teu pare. Portava el teu pare. Sí.